Maria Rosa, benvinguda, bon dia. Hola, bon dia. Allò, combinant les trucades telefòniques, perquè bull la centraleta, en tenim encara la Maria Rosa i una propera trucada en cartera. Maria Rosa, bon dia. Bon dia. Digue'm, Sí. perdoni, que ja són dues vegades, dos bons dies. Dos No bons ve d'aquí, dies. no ve d'aquí. Bon dia, tinc un dia magnífic, avui és evident. No ve d'aquí, Maria Rosa, digui'm. Bé, jo penso que el d'ahir va ser un èxit clamorós. Jo vaig estar a la manifestació del 77 i a la manifestació de la LOAPA, i jo crec que el d'ahir va ser espectacular, és a dir, no comparable, però és que, a més, penso que ahir va ser un ja n'hi ha prou. O sigui, jo crec que ahir la gent es manifestava ja per moltes coses, va ser la manifestació d'un poble que diu prou i que ja n'està fins a dalt de tot, de moltíssimes coses. Jo crec que això és molt important. Segon, miri, jo estava situada en un lloc que estava davant precisament del Majestic, allà on hi havia el Basté, no? Home, i tant, la gran transmissió que van fer tot l'equip Allà... del món i els serveis informatius de RAC1. Escolti'm, allà no ens movíem ni un mil·límetre, allò va ser tremendo, però jo vaig tenir l'oportunitat, perquè estava justament allà, de veure una cosa espectacular. Què va veure? La quantitat de nous catalans, de gent vinguda d'altres països del món, amb banderes del seu país, amb senyeres. Hi havia la bandera armènia, la bandera argentina, els pakistanesos, marroquins... Els vaig veure també, sí senyor. Senegalesos, equatorians, que per cert, escolti'm, que fossin equatorians un nombre important allò tenia un doble valor, perquè són gent que en aquest moment estan en un dol molt profund per tot el que va passar amb el tren, i justament el dia abans havien fet una missa amb els 12 fèretres allà, per tant, això és important, hi havia bolivians... És a dir, escolti, aquí jo crec que aquesta també és una gran esperança de país, i això va ser... No s'ha dit gaire, perquè pobres és que tampoc es podien moure, és que no es podien moure. No, és que ningú es podia moure allà. No, és que ningú. Maria Rosa, gràcies. Esperi, un moment, acabo. Semàfor vermell per l'Ajuntament, perquè havia d'haver previst una sèrie de qüestions, i per última cosa, miri, escolti, és veritat que hi va haver algun incident, cosa que no ha de tenir importància, però a mi el que em dol profundament és que sembla que cremar una bandera espanyola, que no ho justifico, sigui gravíssim, escolti, i cremar l'ànima i la voluntat dels catalans des d'anys i anys i anys, això és gratuït per tot l'Estat, ja n'hi ha prou. Maria Rosa, gràcies, bon dia. Una abraçada. Adéu.